Dos, tres, cuatro. Aprovar definitivamente el proyecto de pasarela de Vianants Port Ciutat. ¿S'aprova? Aprovo. ¿Perdó? Ah, votación. ¿Pot procedir a votación, señor secretario? Grup Municipal de Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí, sí. Que sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova per 25 vots a favor i un vot en contra. El doble sí del senyor Viñoles compta com un només, eh? Les grups que desitgen intervenir en explicació de vot, la senyora Sentís té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. És evident que he de fer una explicació de vot, atès que sóc l'únic grup municipal que ha votat en contra. Intentaré explicar-me bé. Jo crec que teníem com a ciutat una necessitat que és evident de superar una barrera arquitectònica, la barrera arquitectònica que representen les vies per accedir a la façana marítima. I també teníem una oportunitat, l'oportunitat que el port estava interessat a fer-ho, tenia la voluntat de fer-ho i que a més se'n fa càrrec de l'obra, és a dir, que no ens costaria diners. Fins aquí tot sembla perfecte i idíl·lic. Però és que resulta que jo allò de a caballo regalado no le mires el dentado, penso que va ser que sí, que se le tienen que mirar los dientes, no només les dents, sinó mirar si realment el que t'estan regalant és un cavall, és un ruc, és un hipopòtam, perquè al final te queda i val la pena ser molt curós. A banda de consideracions que no hi entraré d'accessibilitat, si és o no el lloc més adequat, l'emplaçament més adequat, jo crec que hi ha una cosa que en una ciutat com Tarragona és fonamental. Allò del caballo regalado no li mires el dentado, en català es diu el gust de qui paga vesteix Antonet. Precisament el que ens passa a nosaltres és que a Tarragona no es pot permetre el luxe de vestir a gust de qui paga, perquè un dels valors que realment tenim nosaltres és precisament la nostra imatge en una ciutat com la nostra, que està conformada amb un conjunt històric, que dona una silueta determinada, un paisatge, allò que en diuen ara un skyline. I aquest projecte jo crec que té un impacte fort en el paisatge urbà, d'una zona a més que és una zona molt representativa, la zona del balcó del Mediterrani, del mar. I que tot allò que implica un impacte sobre aquesta imatge val la pena que ens ho passem bé, molt bé, perquè quedarà. És evident que no ens costarà diners, però ens costarà potser unes altres coses i valdria la pena que ens ho haguéssim mirat millor. Jo crec que aquesta intervenció tindrà un impacte fort. I reconec d'entrada que la meva posició aquí simplement és simbòlica i que a banda estic parlant d'una qüestió de gustos i que puc estar absolutament equivocada. Però clar, en absència d'uns criteris que siguin objectius i que siguin estables sobre com hem de tractar aquest paisatge urbà tan fràgil, tan delicat que tenim, l'única cosa que puc fer és expressar una opinió mentre demano que ens pensem molt bé que d'ara en endavant qualsevol intervenció que pugui tenir un impacte en el paisatge urbà ens l'haurem de mirar molt bé amb uns criteris que tinguem prèviament fixats i establerts. Gràcies. Miri, no és un regal del que no haguem mirat el contingut. Projectes de la ciutat de Tarragona i els tècnics i que és, com diu vostè, entre cometes un regal, perquè és cert que ho paga l'autoritat portuària. Aquesta és una oportunitat històrica que aquest alcalde no es deixarà perdre. Durant molt de temps hem dit no fem res, perquè com que al final se soterrarà el tren i ens hem anat enganyant tots plegats. I la realitat és que la Rambla i el centre de la ciutat no tenia connexió directa amb la principal platja urbana que tenim, que és la platja del Miracle. Però és que a més li diré una altra cosa, és que aprofitant això es transformarà i es reformarà en profunditat el passeig del Miracle, que també ho farà l'autoritat portuària. Per tant, en primera línia de mar i probablement en l'espai verd, natural, per excel·lència de la nostra ciutat, que és on va tothom a passejar i a caminar amb bici, hi haurà una gran transformació. Em sorprèn que em digui vostè això quan resulta que la passera s'ha procurat posar el més propera possible a una xarxa de catenàries horrorosa
que hi ha a l'estació. Per tant, hem tingut durant gairebé un segle una xarxa de catenàries, i abans quan hi havia l'estació de classificació a la punta, al costat de la Punta del Miracle encara era pitjor, que no ens molestava ningú. Per què? Perquè formava part del paisatge urbà. S'ha tingut en compte diverses qüestions. Primera, l'accessibilitat, evidentment. Segona, la facilitat de connexió. Tercera, la connexió directa en el passeig del Miracle, no una connexió indirecta o derivada a través d'algun intermediari, alguna intermediació. I l'última, i per mi, jo crec que la més important, és que no faci malbé l'Skyline o la línia del balcó del Mediterrani, que aquesta sí que és una línia estètica, medular i simbòlica i emblemàtica de la nostra ciutat. En cap cas hem volgut ni posar una, hi havia propostes, eh? Ni posar una escala mecànica sobre la part alta de la baixada del Toro, que seria la més raonable, la més immediata, però això sí que hagués destrossat l'Skyline. Ni un ascensor sobre el balcó, perquè això sí que era trencar aquesta visió. I li he de dir que té el pronunciament i el vistiplau de tothom, inclòs, per això hem tardat tant, la Comissió de Cultura de la Generalitat, que s'hi va pronunciar, si no recordo malament, senyor Milà, fa dues setmanes, no?, aproximadament. Per tant, té tots els pronunciaments a favor, i s'ha treballat molt i molt i molt amb tots els tècnics de la ciutat i de l'autoritat portuària. I per fi podem dir que l'any vinent la ciutat i el centre de la ciutat connectarà amb la platja del Miracle i el seu entorn.